Són imatges d'avui a hora baixa. Els membres de l'Assemblea Nacional Catalana s'han avançat a l'escorcoll de la Guàrdia Civil i han buidat la seva seu. La Fiscalia General de l'Estat ha presentat una denúncia per sedició davant l'Audiència Nacional per les protestes dels darrers dies a Barcelona. Considera que es van produir aldarulls contra l'autoritat el dia 20, quan milers de persones protestaren per la detenció dels 14 alts càrrecs de la Generalitat Catalana. Des de Palma, la secretària general del PP ha assegurat que el govern de Puigdemont està actuant fora de la llei i de manera autoritària. Bon vespre. La trobada de presidents provincials del PP la clourà Mariano Rajoy demà. Una trobada marcada pel clima polític a Catalunya i també per les crítiques de Cospedal a la gestió turística del govern de les Illes. I del referèndum del 1 d'octubre han parlat també els candidats a la secretaria general de Podem Balears. Aquestes són les quatre persones que opten a dirigir la formació morada a les Illes. Mae de la Concha, Laura Camargo, Jorge Sanz i Cristina Gómez. Les primàries es faran a través de votacions en assemblees ciutadanes a partir de dia 27 i fins dia 3 d'octubre. Els resultats es donaran a conèixer el dia 5. I continuant amb l'àmbit polític de les Illes, un mes després de la possible ruptura del pacte de govern de Sant Antoni, s'ha arribat a un principi d'acord per mantenir-lo. Setmanes després de l'ultimàtum que va donar el PI, els tres partits del govern municipal han decidit seguir endavant amb el pacte amb el PSOE i reinicia. Al principi d'acord preveu la creació d'un síndic de greuges i aplicar la polèmica ordenança de les terrasses. I avui els conductors de Palma s'han trobat que no podien aparcar als carrers del centre de la ciutat. El dia sense cotxes volia fomentar l'ús del transport públic, apostant per deixar el vehicle als estacionaments públics. A Maó han optat per sensibilitzar els conductors en cotxes elèctrics. Miquel Barceló ja és doctor honoris causa per la universitat més antiga d'Espanya, la de Salamanca. En un acte multitudinari, l'artista Fernalitxer ha rebut el birret com a reconeixement a la seva trajectòria. I un altre guardó és el que ha rebut fa uns minuts l'escriptor Alberto Mangel dins les converses literàries de Formentor. L'autor argentí canadenc és un dels protagonistes de l'edició d'enguany de les converses dedicades a les obres literàries amb figures errants i excèntriques, com les presents a les novel·les de Jules Verne, que han estat analitzades a la conferència que ha fet l'escriptor guardonat. Enguany es compleix el 10è aniversari de la recuperació de les converses de Formentor.